La veritat que molt content, sobretot per la victòria, i millor impossible, quasi. He estat molts mesos lesionat, no sé, és difícil entrar, i bueno, per sort m'han sortit per les coses avui i esperem que continuï així. Molt content, sí, no em podia imaginar que passés això. No, bueno, el míster m'ha dit que surti, que encari, que em tregui la vergonya i els nervis i que sigui jo mateix. I bueno, per sort doncs, ha pogut anar tot bé. Sí, a casa estàvem molt bé, a fora sí que ens havia costat una miqueta més, però avui hem tingut molt bones sensacions, molt bon joc i per sort ens hem pogut emportar els 3 punts.